Pues sí, la veritat que em sembla superguai, perquè hem parlat amb Sat, em sembla que estem en un camí molt innovador. Sí, és un camí que penso que pot ser superinnovador. I a més, o sigui, el guai pot ser, jo penso que és que ens podrem divertir amb aquest projecte. O sigui, podrem fer una cosa experimental i guai, no? I gravar cosetes i fer coses guais. Anem a sopar? Sí, guai, anem a sopar. Molt bé, què anem a fer? Que brainstorming. Brainstorming. Ja. Molt bé. I com el voleu fer? Com voleu treballar? Quines idees teniu? Bueno, saps? Tu què? Bueno, jo necessito una mica per posar-me a redactar una mica les meves idees i si us sembla bé, després les podem posar en comú. Vale. Perfecte. O sigui, treballem cadascú pel seu compte i després comencem a gravar. Perfecte. Vale? Amb bones energies, eh? Amb bones energies. Bones energies. Què estem fent avui? Brainstorming. Un brainstorming, no? Sí. I un brainstorming sobre què? Sobre el projecte de 21. I més en concret? El brainstorming d'avui era? Canal de YouTube. Vale. Brainstorming sobre el canal de YouTube. Respecte als vídeos que estem gravant ara mateix, Vale. cap en quina direcció els agafem. Canal de YouTube. Quines idees tenim? En quin punt estem? Bueno, estem en punt de començar. Punt de començar. Sí. Interessant. El punt de començar. Quines idees tenim? Què volem fer? Bueno, crec que idees que tenim és fer com vídeos. Bueno, no sé, és difícil d'explicar-ho, ¿no? Bueno, és que t'has apuntat aquí, explica el que has apuntat. Sí. Bueno, yo lo que tenía aquí apuntar es cómo pueden visualizar el proyecto de 21. Cosas básicas que tienen: ideas, móviles, ordenadores, observadors, internet. La idea és que, com que hem parlat per uns vídeos, parlar sobre què és el projecte de 21, objectius que tenim i com volem visualitzar el projecte, el que busquem què és i què necessiten des dels observadors. O sigui, vol dir que els observadors què poden portar per nosaltres. Els observadors te refereixes a la gent que està mirant, que pugui veure el projecte des de fora. Exacte. Que poden participar, Vale. Quines idees tens? Com ho podem fer? Ara, referint-nos al canal de YouTube, què volem fer? Quines idees tens? Pues, per exemple, això que el que estem fent ara de brainstorming, i després explicar què és el 21, els objectius que tenim, com volem visualitzar tots els projectes, o sigui, el que tenim fet en Instagram, LinkedIn i totes aquestes pàgines, el que tenim fet, què són, i ja està. volem ensenyar també amb coses bàsiques que tenim, o sigui, podem avançar les coses. Vale.
En coses bàsiques, molt bàsiques, una mica els medis que tenim ara mateix estem gravant amb 3 mòbils, més un mòbil, són 3 mòbils, més un de so, més un d'àudio, vale? Aquest és tot el material que tenim. Vale. I fer vídeos, si podem fer vídeos cortets, com un resumen també de lo que estem fent. Vale, un short, això és una idea de SAT. Exacte, que era la idea de SAT. Vale. I no sé. I com volem visualitzar? Què vol dir com volem visualitzar? Per exemple, en 3-4 anys, què visualitzem? Vale. Objectius o visualització a 2 o 3 anys. Vale. Ok, m'agrada. Com t'agradaria que fos? No sé, quin model o... Com t'agradaria que fos? Com una entrevista que tothom podem participar amb les idees que tenim, preguntem, per exemple, el que hem fet ara, i no sé, aprofitar totes les idees i opinions que tenim cadascú. Això jo crec que és una manera potser interessant també. I si podem guionitzar també una mica per no perdre el camí. Clar, sí, i divertir-nos també una mica, perquè si no... Explico jo el que he apuntat també i si un cas després Sata explica també i fiquem en comú, bueno, no sé, l'ordre que vulguem, segur. Vale, el que has explicat tu, clar, el brainstorming es referia una mica al canal de YouTube, no? Aleshores, les idees que tinc, bueno, primer, en el punt que estem ara estem fent un brainstorming a veure com farem tot això. Vale? Jo tinc la idea de... que estàs molt concentrada, veig bé? Jo tenia la idea de... La meva idea de com jugaria jo és molt improvisació, perquè no tenim medis i anar aprenent a jugar a mesura que anem avançant. Perquè, evidentment, necessitem un guió, però no podem començar amb el guió tot fet. O sigui, el guió l'anirem creant a mesura que avancem. O sigui, ara mateix estem fent coses, amb aquestes coses veiem com les podem muntar i el guió l'anirem fent després. Aquesta és la meva idea. Tu, això saps, sé que no ho veies gens clar, lo del tema del guió, de començar sense un guió. Sí, més que començar sense un guió, no veig, per dir-ho d'alguna manera, el final. O sigui, el muntatge final no l'acabo de veure. Bueno, el muntatge final entenc que és molt complicat, però per això te tenim a tu. Confiem molt en tu, que ets un crac de la informàtica. Si no, jo això no... No, o sigui, em refereixo al concepte tècnic. O sigui, perquè el concepte tècnic és... Me refereixo a l'estructura. Ja no és... És un caos, però hem de partir del caos. És la idea de partir del caos és una cosa que no m'agrada gaire. Ja, bueno. Al final tens ordre al caos, ja veureu. O sigui, al final sortirà alguna cosa d'aquí. Clar, aquest és el punt. Confiem. El que has dit és, clar, jo aquest ordre encara no l'he trobat. O sigui, no el veig. Jo el veig sempre quan vaig avançant amb alguna cosa. O sigui, no el veig al començament. El problema és quan no avances. Si no avances, no veus res. I si ja veguessis el que hi ha, ningú ho veu, o sigui, ho estàs creant. Això és com ho veig jo. Jo he apuntat això al canal de YouTube, contar una història de com treballem, de lo que volem fer. Aleshores, com a 21, és un projecte experimental que el que volem és jugar amb idees, proves i accions. Vale? És crear un model de treball. Amb aquest model de treball, creiem que podrem crear també un model de negoci, però tampoc ens és igual, perquè el model de negoci ara mateix estem vivint i ja el tenim. Però, si poguéssim crear un model de negoci que només ens poguéssim dedicar a 21, és a dir, a jugar, seria molt més divertit. Per tant, podríem, per què no? Provem-ho, no tenim res a perdre. Aleshores, el model de negoci és la connexió entre jugar bé i la prosperitat. És com un acte de tenir confiança, no? Amb que provant de fer coses, al final no sortirà alguna cosa. Aleshores, seria idea, a partir d'idees, que és el que estem fent fins ara, anar fent idees, crear, treballar i accions, i a partir d'aquí a veure què passa. Vale? Això és el que volem explicar als vídeos, però si anem al vídeo puro i duro,
Bueno, aquí he apuntat un munt de coses, no? O sigui, que ja ho explicarem un altre dia, que és la diferència entre model 21 i model tradicional de model de negoci. No? Però bueno, en quant a vídeo, jo crec que el que hem de fer és com explicar una història, però una història que sigui creïble. Si ho guionitzem i diem és que somos los mejores i no sé què i tal, això no s'ho creu ningú ja. Això és mentida, a més. O sigui, posem una gent que estem intentant fer coses, que som gent honesta i que provem amb 3 mòbils i som capaços de fer alguna cosa que valgui la pena. No sé com explicar-ho, però jo crec que guionitzar no volem dir que, o sigui, no som actors, no volem actuar. No. Sí, farem actors també. Però volem, però no volem perdre el camí i l'objectiu que tenim. Que és explicar el que estem fent. Exacte. Per tant, ha d'haver una part real. Exacte. O sigui, són paraules, pensaments reals. O sigui, no són paraules, para vender com en pel·lícula sí. No, són coses que realment estan passant i ja està. Molt bé. Sí, el que passa és que el guionitzar, o sigui, si volguéssim guionitzar, jo crec que necessitaríem molts mèrits. Si ara volguéssim fer això, necessitaríem un guió exactament el què, saps? O sigui, un brainstorming, com el guionitzes? No, és impossible guionitzar un brainstorming. Un brainstorming és idees. Vale? Una altra cosa important, també crec jo, és el tema de la visualització, vale? Que és, Marjan, tu parlaves de com ens visualitzem a 2 anys vista i tal. Exacte. No? Jo, per mi, la visualització és diferent que això. La visualització és en el punt exacte en moment que estàs, tu què creus que ets capaç de fer? Això és visualització. Si tu ets capaç de fer-ho, ja estàs allí. O sigui, si tu ets capaç de fer un canal de YouTube, ja estàs allí. Si tu et visualitzes d'aquí 2 anys sent capaç de fer un canal de YouTube, doncs és que encara no estàs. Abans que començar a preparar, ens hem posat individualment a fer una mica com el que és el brainstorming individual i ara l'estem posant en comú. Jo he fet, que havíem dit que s'entreixen directament a YouTube. Clar, vosaltres, des del meu punt de vista, heu centrat una mica, o sigui, us heu anat més a la idea general en el tema de la visualització i els objectius que serien de 21 i no del canal, que és el canal en concret en YouTube. Vale. Pues seria un bon punt per centrar-nos en YouTube, no? Jo crec que sí, perquè el punt, ara mateix és el punt en el que estem dintre del projecte 21, estem aquí. Per exemple, per tirar una mica enrere, o sigui, Instagram ja el tenim fet, tenim la web, o sigui, i ara comencem, per dir d'alguna manera, el canal de YouTube, no? O sigui, jo tenia 3, o sigui, buscant una mica i seguint coses que se puguin assemblar entre moltes cometes al propòsit, he vist 3 alternatives que ja són 3 alternatives que tenien proposades des d'abans. Una seria fer debats, com el que estem fent ara, una tertúlia entre els membres i exposar les idees, gravar-les i publicar-les. Després, formats d'entrevista, o sigui, per exemple, l'Albert redactar 15 i 20 preguntes respecte a una idea o respecte a 21 o el que concerni en aquell moment i preguntar-li, per exemple, a la Marjan, fer com un cara a cara, no? O sigui, com si fos una entrevista. I després, el tercer format, per dir-ho d'alguna manera, el tercer format seria un curtmetratge, o sigui, amb diferents escenes, o sigui, aquest sí que seria un moment guionitzat, no? O sigui, fa una historieta i, o sigui, tindre una idea i muntar una història respecte al seu voltant. Un curtmetratge? Un curtmetratge d'una idea. Sí, per exemple, el brainstorming, aquest sí. Ja era una mica de tot. Podem fer un curtmetratge. És que, clar, això no és un curtmetratge, això és un debat, això. Perquè aquí estem debatint. Sí, no, aquest seria una part del curtmetratge. Clar, això seria, sí.
Després, el curtmetratge podria ser el que he comentat, no? Realitzar un guió, entra a l'oficina, després se sente i això. Ho veia més. Clar, aquests són 3 models de vídeo que ara mateix circulen per YouTube. Són 3 models. Jo crec que seria una barreja entre els 3 Clar, models. ja se poden fer els 3 models per separar. O sigui, imagina't que ara tens un projecte, o sigui, un projecte més un projecte tècnic, per exemple, dels que han realitzat el camp d'Elisis, per exemple. Doncs, del camp d'Elisis, agafar el formulari que havia fet l'emergent, agafar amb alguna persona, fer-li una entrevista amb les preguntes del formulari. Vale. Clar, això seria un vídeo a part. O sigui, això és un vídeo que sí, és un vídeo. És un capítol a part. Sí, és un capítol de què intenta explicar el projecte. Clar, jo he seleccionat aquests 3 formats perquè són... O sigui, jo crec que amb aquests 3 poden fer... O sigui, tens moltes possibilitats. Pots combinar l'1 amb el 2, el 2 amb el 3, els 3 alhora... O sigui, però amb aquestes 3 línies pots fer una mica vídeos molt xulos i pots donar... O sigui, jo crec que és molt important que els vídeos... És el més important que quan s'acabi de realitzar un vídeo una persona externa pugui entendre el missatge. No? Perquè a vegades hauríem de tenir en compte que des de nosaltres internament podem donar un missatge que entre nosaltres l'entenguem, però que des d'una persona externa no va. Llavors, aquests 3 formats, que són directes i bastant simples, crec que poden ser útils. Del que diem del curtmetratge, clar, la idea del curtmetratge és, al final, fer, bueno, no sé, penso que podem fer cosetes petites, no? De 10 minuts, el que vam parlar l'altre dia també, no? Que va comentar només de 10 minuts, per anar a poc explicant tota la història. Al final és un capítol amb un altre que va sumant tota la història. La meva idea també és una mica aquesta, intentar explicar el missatge. Però també fer-ho divertit, perquè si no, tampoc per explicar el missatge ja amb un vídeo el tenim explicat, però o no. Depèn de com... Clar. Depèn de com se faci, clar. Pots fer un vídeo. Amb un vídeo pots fer moltes coses. Amb un vídeo podries explicar el que tu creus que és, però no podria... O sigui, de l'altra manera estàs ensenyant el que estàs fent, que és la realitat. És demostrar, d'alguna manera. Començar a fer, bueno, així. Bé, tenim el punt interessant, que és el tema de com tirem endavant sense guió. Amb guió o sense guió. Exacte. És el punt d'autèntic o no autèntic? Si farem molt guions, perderem la gràcia i això de ser molt autèntic. Però també, si no fem... No s'entendrà res, serà un caos. Exacte, no? Jo crec que sí, que és una barreja entre caos i no... O sigui, el caos, en realitat, se li ha de donar una mica d'ordre, que és la guionització, però ho hem de fer d'una manera que no perdem l'autenticitat. El que hem fet ara, per exemple, gravar així, brainstorm i tot això, penso que ha de seguir sent i algunes parts s'han de guionitzar. El que tenim original, que no està guionitzat, és a dir, van les dues coses en paral·lel, guió i creativitat. Exacte. És a dir, és com el que explico de quan jugues a pàdel, per aprendre a jugar tu has d'anar provant i allí aprens a jugar. És prova i a veure què passa, no? Però la tècnica també és molt important, perquè arriba un moment que quan tu ja saps jugar, si tens tècnica pots fer allò molt més ràpid, molt més efectiu, i això és el guió. Jo crec que és així. Sí, correcte. Jo crec que també pues, ja podem dir, en general, que no perder el punt d'equilibri.
De moment no ens hem mullat. De moment, Té una bicicleta. Poquet, poquet. Estem bé, estem bé. es un moment que nunca va a estar sola. Ara ve el moment guai, que és el moment en què hem de creuar. Com ho veus? No. Buah, és que està caient una... Joder. És una tormenta Oh, bèstia, eh? mira, sí, plan. Guai, tranquil, no n'hi ha. A ver qué pasa. Vinga, va, anem. La, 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 la. Ai, hòstia! Corre! Corre, que vienen cotxes! Oh! Quins collons que tens. Ets una crac. Super tormenta, eh? Buah, espectacular.